Molt bon vespre a tothom. Moltes gràcies per ser aquí. Us agraïm molt la presència. Ja sabem que a vegades un divendres al vespre doncs la gent té moltes coses a fer, o a comprar, o no sé. I per tant, el fet que ens trobem a la Fundació Pla per parlar, per presentar, millor dit, aquest llibre, que és un llibre que ens ha fet molta il·lusió de poder veure publicat, doncs em sembla que és un motiu per congratular-nos, i per agrair-vos la vostra presència. El director de la Fundació Pla m'ha demanat que faci jo de presentador o de moderador, tot i que tenim a la taula tres persones que en saben molt de parlar i d'escriure. I sento per totes tres una gran admiració. I com que jo crec que també ens toca ser generosos, que a vegades som una mica gasius, doncs jo crec que val la pena dir que tenim una taula doncs, amb tres persones que fa molts anys que treballen per la llengua, per la literatura, per la cultura catalana, pels drets polítics, per la llibertat, d'una manera o altra. I per tant doncs, és un honor per la Fundació doncs, poder-los acollir. Ja sabeu que presentem un epistolari, unes cartes, però que en aquest cas tenen, penso, un element que jo diria emotiu. No? Són les cartes entre un escriptor i un lingüista. Tots dos treballen amb les paraules de maneres diferents. I com que ara s'estan posant de moda, és curiós, les emocions, no? Estudiar les emocions, hi ha una escena especialment emotiva, que és el dia que Josep Pla, llegint el diccionari Alcover Moll, veu com Francesc de Borja Moll el cita en la utilització d'una paraula. Crec que és un moment emocionant, perquè a Pla li agradava llegir diccionaris, però era un home, ja ho sabeu, amb una bona orella, era un escriptor amb una bona orella, és a dir, que anava en el món dels pescadors, dels mariners, o anava al món dels pagesos i escoltava com parlava la gent, i després ho escrivia. I a vegades aquestes paraules no havien estat encara mai recollides en un diccionari, i gràcies als seus contactes amb els filòlegs, sobretot amb Joan Coromines i amb Francesc de Borja Moll, doncs apareixen aquestes cartes i hi ha aquest moment, no, de la paraula sentida un dia potser en una cala de la Costa Brava, que s'incorpora a un llibre de Josep Pla i que el lingüista o el filòleg l'incorpora al diccionari per primera vegada, no? És com un cercle que es tanca. Jo no, a mi no em toca parlar perquè tenim d'una banda en Jordi Cornudella, al qual sempre li agraïm la presència, i perquè la feina ja també tenim ocasió d'agrair-li moltes vegades, és a més de poeta i traductor i moltes altres coses, doncs és editor, l'editor de Destino, i doncs que una vegada més ens agrada poder-lo també tenir aquí i escoltar en relació amb aquests còmplices per la llengua. Tenim a la professora Josefina Salord i Ripoll, menorquina, però amb vinculacions amb Mallorca, també. La professora Salord és membre de l'Institut Menorquí d'Estudis, n'ha estat coordinadora, és una persona, una filòloga amb una trajectòria molt àmplia d'estudi de la cultura menorquina, sobretot de l'època de la Il·lustració, del segle XVIII, i ha estudiat alguns dels grans intel·lectuals menorquins d'aquella època tan fascinant, de quan Menorca era anglesa, per dir-ho així, però conservava la llengua catalana. I ella és la persona que ha tingut cura de l'edició de les cartes. I després també tenim un professor molt admirat, Josep Maria Terri Cabres, al qual et tornem a agrair, doncs, que acceptessis, perquè a més ja n'havíem parlat fa 2 o 3 mesos i no vam poder trobar
la data, i tots vam dir no, no, és que volem que hi sigui, per tant, ens adaptarem. Catedràtic de Filosofia de la Universitat de Girona, director durant molts anys de la càtedra Ferrater Mora, erudit, estudiós de Wittgenstein, entre altres autors, estudiós traductor i estudiós de Wittgenstein, que no és pas qualsevol cosa, autor de llibres sobre ètica, ètica i llibertat, Atreveix-te a pensar, i que potser els últims anys ha estat més conegut per la seva activitat política com a eurodiputat i per la defensa, doncs, dels drets lingüístics, que és una de les seves també de les seves batalles, eh? I ell ho sap, però també crec que li hem de dir que hi ha molta gent que l'admirem i que el seguim des de fa molts anys, i no són paraules buides, són paraules sinceres i personals. Si us sembla bé, dono la paraula a en Jordi Cornudella. Moltes gràcies. Després donaré la paraula a la curadora, a l'edició, i finalment a en Josep Maria. Sí, ara se m'ha acudit, mentre deies això, que recordar una cosa que li va passar a Foix, que era molt amic de Pla, d'altra banda, que és que un dia estava buscant una precisió sobre un terme, que ara no recordo quin és, que de pescadors del Cap de Creus, i ho va anar a buscar a l'Alcover Moll, i l'únic exemple que va trobar era de Foix. Per tant, no recordava que ell havia fet servir la paraula. Que això, hi ha escriptors, pocs, però n'hi ha alguns que els pot passar. En Pla seria un d'aquests, evidentment. Publicar, és a dir, Josep Pla no cal que en parlem, és de la importància de l'obra literària de Josep Pla no cal que en parlem, perquè és evident que la podem donar per descomptada, i també és evident que els epistolaris, que són les cartes que escriuen els escriptors, són una cosa que és marginal respecte a l'obra, és a dir, no formen part de l'obra. És a dir, que no en tots els casos de tots els autors té sentit publicar els epistolaris. Em sembla que en el cas de Josep Pla, per raons diverses, l'edició dels epistolaris és interessantíssima. És important per un cantó, perquè ajuda molt a conèixer el personatge, i és interessantíssima perquè Pla és un personatge que és no solament un grandíssim escriptor, sinó que és el protagonista essencial i gairebé únic de la seva obra. Vull dir que tota la seva obra parla d'ell mateix, parla de moltes altres coses, però tota l'estona t'obliga a estar imaginant-te a Josep Pla, i té tants vessants, tantes cares, tants caires, que tenir miralls on veure'l reflectit està molt bé. Aquests últims anys, una de les feines que hem fet amb la Càtedra Pla i la Fundació Josep Pla, des d'Edicions Destino, és anar publicant uns quants epistolaris. Hem publicat l'epistolari amb Gaziel, l'epistolari amb Vicenç Vives, l'epistolari amb Joan Estelric. Abans havien sortit també dos epistolaris també a Destinox, que em sembla que són importants, que són les cartes a Pere, que va editar el Xavier fa molts anys, i un llibre que té molta importància en la projecció de la figura de Josep Pla en l'imaginari col·lectiu de tots nosaltres, que és la correspondència amb Josep Maria Cruzet, que va editar la Pepa Gallofré. Aleshores, d'aquests epistolaris que hem publicat en els últims anys, i aquests altres dos que ja havien estat publicats, cadascun agafa una mica un vessant de l'activitat de Josep Pla. És evident que l'epistolari amb Gaziel o l'epistolari amb Joan Estelric són fonts d'informació molt riques per entendre la trajectòria periodística de Josep Pla, perquè els seus diàlegs amb dues persones estretament vinculades al món del periodisme. L'epistolari amb el seu germà Pere és una guia també important de cara a moltes coses d'ordre biogràfic i familiar, perquè en Pere no és solament el germà de Josep Pla, sinó que de vegades sembla que sigui el secretari de Josep Pla. Hi ha moltes coses d'ordre pràctic, no solament de vida domèstica, diguem, sinó també sobretot de vida literària, és a dir, Pla és fora i el seu germà Pere és el que s'encarrega de negociar amb els editors, o d'anar a buscar tal cosa a tal lloc, aquesta mena de coses. Per tant, és un epistolari molt, molt ric també. L'epistolari amb Gaziel, que això comparteix també l'epistolari amb Vicenç Vives, i això comparteix una mica també amb l'epistolari
amb Estalric, que també hi surt una mica, és central per il·luminar un dels vessants de l'activitat, entre cometes, política de Josep Pla. No l'activitat, en aquest cas, d'abans de la guerra, sinó l'activitat, diguem, de negociació amb les forces vives del país a finals dels 50, primers dels 60, que és una tasca que Pla també va fer. Aquest epistolari que presentem avui, en el meu cap, lliga amb el que lliga més de tots és amb l'epistolari amb Josep Maria Cruzet. No solament l'epistolari amb Josep Maria Cruzet és molt diferent d'aquest, aquest és un epistolari relativament breu, l'epistolari amb Cruzet és molt llarg, l'epistolari amb Cruzet també és més concentrat en el temps perquè va dels anys 40 als 62 que es mor Cruzet, i en canvi aquest és un epistolari més ampli, però em sembla que tots dos incideixen en una cosa que en el cas de Josep Pla, els que som lectors assidus d'ell, ens agrada de recordar, que ens recordin, o llegir textos que ens ho recorden, que són potser els vessants més amables de la personalitat de Josep Pla en la seva relació amb la comunitat de la qual tots formem part, que és la comunitat, diguem, de la llengua. La imatge del Josep Pla que havia passat la guerra al bàndol, per dir-ho tendenciosament, equivocat. És a dir, el bàndol dels guanyadors, no el bàndol dels perdedors. La imatge del Josep Pla que no s'acabava de saber ben bé de quin peu calçava respecte a la catalanitat i que havia escrit tantíssims articles en castellà i que molta gent això ho havia retret. És una imatge que va quedar desfeta, per sort, quan es va publicar l'epistolari amb Cruzet, que és un epistolari on no solament la catalanitat, que això és obvi, sinó la decisió contundent de Pla, després d'haver guanyat la guerra, de dir no, jo la guerra l'he perdut i m'estableixo com un escriptor català, que el que vol fer és recuperar, continuar amb la tradició que aquesta gent volen interrompre, la informació que hi havia en aquell epistolari és tan contundent que no podia ser-ho més. Per tant, aquest dia és una faceta de Pla que tots tenim assumida, em sembla. Això no anul·la l'altre, és a dir, Pla efectivament va fer la guerra al bàndol que la va fer. Per això, en el cas de Pla, dic que els aspectes que no són tan amables de la seva personalitat, hi ha moltes coses que ens el recorden, que ens recordin de tant en tant els aspectes amables, ens fa molt feliços. I aquest epistolari que publicam avui és especialment feliç en aquest sentit. I em sembla que és no solament feliç, sinó a més revelador. Perquè encara que ho haguéssim pogut sentir a dir o el que sigui, l'autenticitat, la genuïnitat de la vocació, de l'admiració de Pla cap a la feina que està fent Francesc de Borja Moll i cap a l'obra del diccionari i la, diguem, abnegació amb què posa la seva capacitat de maniobra, que la té, la té precisament per haver passat la guerra al bàndol que la va passar, doncs això ho posa al servei d'aconseguir l'obra del diccionari. Em sembla que és una cosa que, vaja, que està molt bé que la puguem saber finalment, perquè és veritat, i en aquest llibre això queda molt ben reflectit. De mèrits, el llibre i la correspondència en té molts més, però em sembla que aquest és molt, molt fonamental i és el que volia recordar. Moltes gràcies, Jordi. Bon vespre. Jo en primer lloc voldria dir una cosa, i és que fa 20 anys que vaig aquí a la Fundació Josep Pla per donar a conèixer. Era l'any 2003, era un any feliç, celebràvem l'any Francesc de Borja Moll amb unes circumstàncies col·lectives i polítiques favorables, i vaig venir aquí d'alguna manera a donar la bona nova d'aquesta troballa, d'aquesta correspondència entre Josep Pla i Francesc de Borja Moll. L'any 13 s'havia creat a la Universitat de les Illes Balears la càtedra Alcover Moll Villangómez,
i em van dir que podia disposar d'aquelles cartes. Jo em vaig posar en contacte amb Anna Guiló, que m'ha dit que lamentava molt no poder ser aquí a capvespre, i per tant vaig poder, allò diríem, completar aquesta correspondència i fer oferir ja, en realitat era l'any 2003, ara som ja a començament del 4, oferir ja una primera, diríem, lectura d'aquest epistolari, que realment va despertar un interès, jo diria que enorme, arreu. Per tant, des d'aquesta perspectiva em fa molt feliç ser aquí, perquè en el sentit que em sembla que tancam un cercle, tot i que el tancam allò amb un canvi de signe que potser no ens és tan favorable, diríem, perquè la situació, m'agradarà acabar recordant una cosa que l'acabaré recordant també, que és que en una carta preciosa Pla diu: la llum ens ve de les illes, i en aquests moments potser ja no estem en condicions allò de poder afirmar això. Primer de tot m'agradaria, per tant, ara que aquest cercle es tanca, fer uns agraïments, perquè aquesta feina no l'hauria pogut fer sense, per començar, aquesta fundació Josep Pla, que ens acull i que em va facilitar les cartes i que ha estat ara també present en tot aquest procés de redacció, a la càtedra Josep Pla de Literatura i de Periodisme, i sobretot a tu, Xavier, que has estat sempre la persona que has tirat fins a arribar fins aquí, i evidentment en Jordi Cornudella com a editor de Destino, perquè m'ha facilitat i m'ha ajudat molt en la feina que he fet. Aquest llibre, amb només unes quantes pinzellades. Clar, aquest llibre, Còmplices per la llengua, cartes, d'entrada parlam d'epistolaris, però jo crec que aquest epistolari, tot el llibre en general, ens ofereix a través d'aquestes cartes, que són el cor del llibre, ens ofereix tota una amistat, diríem, completa. Ens permet endinsar-nos i oferir-nos tot el que va ser l'amistat entre Josep Pla i Francesc de Borja Moll. Una amistat que viu, sobretot la veiem aquí a través de les cartes, però també viu a través dels viatges, els viatges que Pla va fer a Mallorca, els articles, allò que deia ara en Jordi Cornudella, que Pla es va atorgar el paper ja de propagandista i de persona que va fer que el diccionari allò fos conegut, dels articles, no debades, hi ha una part important d'aquests volums que són el que en deim textos addicionals, però d'addicionals no ho són gaire, perquè connecten plenament amb el món aquest de les cartes, i sobretot també m'agradaria dir, que és el que està contingut també aquí, que aquesta amistat respira i viu a través de les grans obres memorialístiques de l'un i de l'altre. Clar, en el cas de la immensa obra de Josep Pla, penso sobretot en la sèrie de notes, que comencen notes disperses, sobretot les notes per a Sílvia, però també les notes del Cap Vesprol, en què Moll ocupa també un espai molt important i que aquí també hem mirat de reflectir. No són moltes les cartes que tenim aquí, són 46 cartes, tot i que hi ha testimoni que n'hi havia, moltes, moltes d'altres. Moll hi juga un paper, pot semblar més determinant, però jo crec que és Pla, i si heu llegit el llibre o el llegiu, que és Pla, de fet, d'alguna manera, el motor d'aquestes cartes. D'unes cartes, a més, amb una cronologia que ens les fa especialment interessants. Unes cartes que tenen un primer bloc que comença el 48, quan Pla va a Mallorca per fer la guia de Mallorca, Menorca, Ibiza, i coneix in situ Francesc de Borja Moll i es queda meravellat davant la feina que ell i Sánchez Guarner estan fent, i amb aquella calaixera magnífica, i aquest, un bloc que aniria fins al 59, que està format per 20 cartes. Som als anys 50, són moments de mirar d'aconseguir una presència pública de la llengua i de la cultura catalana. Moll, de fet, és qui fa un paper més determinant, però després hi ha, després anem ja als anys 60, anys d'activisme cultural. Jo crec que en aquest sentit les cartes també mostren molt clarament tot un panorama
molt més ampli. Amb aquests pocs anys hi ha 21 cartes encara més que en tot el període altre que hi havia, i són cartes això, en què traspua tot l'activisme dels anys 60 i en què es fa present sobretot una figura que Pla diu que ell va estar content en aquells anys de conèixer dues persones, Francesc de Borja Moll i Joan Fuster. La presència de Fuster en aquestes cartes és realment molt important. I després, bé, i a més en aquests moments, que serà quan Pla agafarà el protagonisme de, i aquesta és la gran acció que fa Pla d'aconseguir que Moll pugui refer i tornar a editar els dos primers volums, el gran mèrit de Pla, com d'alguna manera tu ja apuntaves a Jordi, que s'aconseguia una subvenció per part de Porcioles i de l'Ajuntament de Barcelona de 250.000 pessetes de l'època, que ell considerava, ho va explicar, que diu, jo que no he fet coses tan importants, diu, potser és de les més importants que he fet a la meva vida. Les altres cartes, les que van del 67 al 69, són de Moll, però aquí el diàleg continua present. Jo el que voldria sobretot destacar, que aquest diàleg Pla-Moll és un diàleg que no s'estroncarà, que no s'estroncarà, de fet, fins a la mort de Pla al 81. He intentat també amb aquest llibre mirar d'evidenciar la importància dels viatges que Pla fa a Mallorca, en aquest cas, sobretot a veure Moll. Hi ha una cosa que m'agradaria destacar, perquè no sembli que ens centrem només en una relació especial, i és que per Pla les illes des dels anys 20 significaven molt. Havia visitat Menorca l'any 1920 i havia anat ja a Mallorca el 21. Era una persona, per tant, que coneixia les illes i que les estimava també com formant part de tota la cultura catalana. Per tant, quan ell l'any 48 vagi a totes les illes, a Mallorca, Menorca, Eivissa, Formentera, Cabrera inclosa, ja hi va des d'aquest coneixement previ, i això fa que, jo crec que aquest és un dels punts també que cal subratllar, que la mirada de Pla sigui una mirada intensa i feta de coneixement, la mirada de qui sabrà observar també els canvis culturals que es produeixen a l'illa de Mallorca. Si em permeteu, ho dic ja perquè em sembla important, un Pla que havia conegut aquella Mallorca, diríem, de plenitud cultural dels anys 20 i 30, aquella Mallorca tan rica, que després el 48, quan hi va, coneix potser una Mallorca més trista, franquista, que quan hi va el 56, que el turisme reprèn, troba que potser això encara pot ser beneficiós, perquè hi ha aquella idea d'un turisme que pot ser un element de modernització, com es creia a la fi del segle, al tombant del segle XIX-XX, o una manera d'obrir-se a Europa en ple franquisme. Serà el Pla que quan el 61 vagi a Mallorca es posarà les mans al cap davant dels estralls del turisme de masses i denunciarà totes aquestes transformacions tan negatives. Jo crec que aquest és un punt que cal destacar, i és el fet que Pla sigui, de fet, la gran, ho comentàvem ara mateix amb en Xavier Pla, que és la primera consciència, la primera veu crítica, la primera consciència crítica entorn en aquests canvis que poden alterar no només la fesomia territorial, paisatgística, sinó també cultural i en darrer terme lingüística, que és ara el que veiem ara aquí. Vull dir, de fet, ell va ser el primer. Aquí jo crec que per fer aquest volum, i també m'agradaria destacar-ho, aquests viatges són importants. Jo he tingut una sort com a editora, i és que de les memòries dels dietaris, perdó, i dels diaris que va fer Josep Pla, per exemple, tenim el diari que va fer del 1956, gràcies a l'edició de La vida lenta, que vas editar tu l'any 14, que per tant ens permet veure també que rituals d'amistat que Pla seguia un cop anava a Palma,
com estava obert també tot l'ambient cultural, la presència important de Llompart, per exemple, tot aquest món més cultural, i també tenim els diaris dels viatges que va fer el 65 i el 67, en aquest cas el del 65, el volum ja, diríem 47, en aquell postumíssim, per acabar l'obra completa aquellà, i el del 67, el viatge s'acaba. Fa una certa, ho estava remirant, i fa una certa sensació d'esllanguiment, allò, veure també com aquell Josep Pla, que l'any 56 trobava que Mallorca podia reviscular i no sé del tot ja l'illa de la Calma, que l'any 60, que l'any 61 s'alarma davant dels efectes del turisme de masses, i va l'any 65 i el 67 acompanyat de Baltasar Porcel, i el 65 entra dins, dins la gran dinàmica dels anys 60 tan fusteriana, diríem, de pensament sobre la manera de ser dels mallorquins, i dedica un article interessantíssim. L'any 67, quan hi torna, jo em sembla que ja Pla, i també és molt significatiu, l'article que fa ja és una mica dir no hi entraré, és el desànim, i parla del seu viatge que, per, destacant el que seria un tema, diríem, més gastronòmic. És en aquest sentit que voldria destacar que aquesta amistat Pla-Moll s'insereix molt dins tota aquesta dinàmica de nació cultural, de països catalans. I aquí també hi trobareu molt de referents. Hi ha textos preciosos que s'han de llegir també al costat de les cartes, i que Pla repeteix quan ell diu, per exemple, no només que Moll i Fuster són les figures estimades, i afegirà també Josep Sebastià Pons, i mirarà també de dibuixar tot aquest mapa de països catalans, perquè el mapa de països catalans no és altre que el mapa de la llengua catalana, que d'aquí hi ha aquest, és el sentit d'aquesta amistat i d'aquest compromís. I jo m'agradaria acabar destacant sobretot un text, que és l'article que va publicar Pla al setembre del 68, que és quan Moll acaba, publica el primer volum del Diccionari Català Valencià-Balear, que en darrer terme el volum primer és el darrer dels que publica, i allò que feia Pla amb un títol tan gràfic, escriu un article a Destino que es diu Muy bien, senyor Moll, muy bien, que no hi quedi allò cap dubte. És un article molt bo perquè connecta l'acabament del diccionari amb la seva pròpia visió del món i de la cultura, que explicita en aquest article, de la cultura com a lluita contra l'oblit, aquesta necessitat de mantenir la continuïtat cultural, i sobretot, que això ho destaca també sempre, la importància de defensar els interessos generals per damunt dels particulars, que ell veu molt ben encarnats en Francesc de Borja Moll, que és el seu filòleg, també editor estimat, juntament amb una altra figura que seria la que jo voldria destacar i que també surt a les cartes de Moll, que és la figura de Joan Coromines. No debades, allò Pla destaca, i això els homenots es farà explícits, quins són els grans filòlegs que han estat el pilar d'aquesta llengua catalana: Pompeu Fabra, Francesc de Borja Moll i Joan Coromines. Per tant, entrar en aquesta correspondència és entrar molt més que en aquesta correspondència, és entrar en tota una amistat que l'han de rastrejar també a través de molts altres elements, com són els articles, com són sobretot la seva obra, la de Pla, també la de Moll, també l'obra memorialística de Moll. Gràcies. Thank you.
gràcies pel llibre i per la distinció que em feu de convidar-me avui. Els altres participants, oi, s'ha vist que en saben molt, segur que en saben molt més que jo, de pla, de literatura catalana i també de literatura en general. Saben molt, molt més. Per això m'ha semblat que els havia de deixar a ells les paraules justes i sàvies sobre l'obra. Jo faré una reflexió, permeteu-me la paraula absolutament horrorosa, però que em va bé ara aquí. Jo faré una reflexió metalingüística. Metalingüística. Que també em sembla dient avui, perquè Pla i Moll, en parlar de les moltes coses de què parlen, ho fan sobretot, sobretot, de la llengua, de la llengua catalana. Veiem, he ordenat una mica les idees per veure si puc. En primer lloc, em sembla absolutament excel·lent el títol. Absolutament excel·lent el títol. Còmplices, però la paraula clau és per. La paraula clau és per. No són còmplices, diríem, de, ni són còmplices en. És a dir, el que són és còmplices en un projecte, en alguna cosa que s'ha de fer. I això em sembla d'una importància absolutament, absolutament colossal. En Jordi Cororella ja ha fet referència, però les dificultats ideològico-polítiques que sovint em trobo llegint coses de Pla i sobre Pla, a més soc de la generació crítica en aquest sentit, em desapareixen de cop aquestes dificultats, però de cop, quan el considero, i gairebé sempre ho faig, des de la perspectiva de la llengua i des d'una catalanitat que, com diu l'altre Pla, en Xavier, citat per Salord, es fonamenta bàsicament en una adhesió irrenunciable, la incondicional i militant adhesió a l'idioma. Això em sembla tan absolutament fonamental que les altres coses em passen. Adhesió compartida per Moll. D'aquí la complicitat més absoluta, sense esquerdes, perquè he dit que és una complicitat en un projecte. Segon, tots dos defensen la unitat de la llengua. Em sembla que Pla, a diferència, per exemple, de Fuster, ho fa estrictament des de l'àmbit lingüístic, amb menys compromís polític que Fuster, amb menys. Per això parla del nostre àmbit cultural, és a dir, se li entén perfectament, però diu el nostre àmbit cultural, o diu l'àmbit lingüístic sencer, o diu l'àrea lingüística, per servir aquest tipus d'expressions. Al llarg del llibre, tercera observació, al llarg del llibre hi ha una paraula que es repeteix sovint i se subratlla, una paraula que té força tradició històrica i filosòfica, paraula que ara està en desús. Jo només esmentaré dos noms que també han fet bandera d'aquesta paraula, que són Ors, Eugeni d'Ors, i Ferreter Mora. I la paraula és continuïtat. Continuïtat.
però pla i moll, continuïtat, que en el cas de Ferreter són les formes de la vida catalana, una de les quatre formes, oi? És justament la continuïtat. Però pla i moll es refereixen gairebé exclusivament a la continuïtat lingüística. En això consisteix precisament un diccionari, sobretot el diccionari de l'Alcover, moll. I ara deixo de banda tots els conflictes, oi? Que ha citat molt bé ella, que hi ha els falsament fabrians, els no sé què, els pseudo-rigorosos, ho vull deixar estar, això. Ells dos han entès una cosa que ara sembla que no s'entengui, i és que el llenguatge ho explicaré bé. El llenguatge el fa el poble. Ells ho demostren recollint-lo, llenguatge, del poble. Però, a més, fa el poble. El llenguatge, el fet de ser parlant d'un determinat llenguatge, això fa poble. Fa poble. El llenguatge, aquest punt em sembla d'una importància tan extraordinària que... però el llenguatge no és com avui es vol dir, i ells això ho saben perfectament, no ho formulen, les paraules que ho formularé, però això m'és ben igual. Però el llenguatge no és solament un mitjà, no és un mitjà de comunicació, només. Un mitjà de comunicació és un telèfon. I quan s'espatlla el telèfon, doncs, jo què sé, coloms missatgers, jo què sé ara, o es fa fum, o es fan altres coses, fan altres coses, telegrames, etc. El llenguatge no és solament un mitjà, el llenguatge és un medi. És la diferència que els francesos també fan amb moyen i milieu, i que en castellà no es fa. És un medi, ja està. Això és d'una importància absolutament brutal, perquè llavors veus de què va això del llenguatge. I veus com canvieu el llenguatge per un altre, potser després en parlarem, no sé, però pot ser una cosa absolutament terrorífica, terrorífica. Que el llenguatge és absolutament incanviable. 4. Aprofitaré això que estic dient per fer un pas més. Un pas més. I és que sovint, per exemple, a filosofia fem aquestes coses, ens entretenim a vegades, coses increïbles. Busquem què és característic dels humans. Llavors, gran debat. Què és allò que és característic dels humans enfront dels animals? Recordeu el discurs de l'ase, que és genial, tot ser-ho. Però nosaltres diem, per exemple, que fer eines és típic dels humans i no dels animals, però llavors sempre surten bons investigadors animalistes que diuen, no, escolti, aquí hi ha uns micos o no sé què, que també estan fent eines, etc. O diem que riure és típic humà i no d'animal. Poden fer però clar, això no seria exactament el que volem dir amb riure. O parlar seria típic dels humans i no dels animals. O raonar, recordeu Aristòtil, l'home és un animal racional. Això en bona part ens ha fet més mal que bé, però ara deixem-ho. De tot això no me n'agrada res. I ara ho formularé flast, així, fort, i ho deixo estar. No parlem perquè som humans, sinó que som humans perquè parlem. Ja ho sé que això pot sonar molt fort,
però si ho pensem amb calma, és que dir, no ho som, perquè com que som humans riem, fem eines i també parlem, escolti, però és gaire una casualitat, eh? No, tampoc no s'hi posi pedres al fetge amb això, eh? No som, no parlem perquè som humans, sinó que som humans perquè parlem. I en la intensitat i profunditat del parlar que comporta la naturalitat en el parlar. Els hi veus de seguida a la ràdio i a la tele, que ara ja pràcticament només conviden gent que parla en castellà a casa seva. Oi? Però se'ls hi veu de seguida que parla en castellà a casa seva. Ep, digne, digníssim, com si parlessin rus, més ben igual, eh? Però se'ls hi veu, perquè en la naturalitat amb què es parla, amb l'accent amb què es parla, en l'espontaneïtat que es té de reacció amb una determinada cosa. Tot això ens fa que entre la gent que parla llenguatges puguem ser coneguts, amb alguns, amics, podem ser parents d'altres llenguatges o podem ser de la família, amb parlants que a vegades són a llocs molt diferents dels nostres, molt diferents dels nostres. Podem ser de la família. Em sembla que aquest és un bon argument, justament, és un bon argument per la continuïtat del poble. Això que he dit de que som humans perquè parlem. La continuïtat del poble. Ho hauria d'explicar-ho més, però el poble que Jaume I va dividir, ho formularé també així de pressa, però és un fet, que Jaume I va dividir, i que la continuïtat lingüística ha mantingut viu, malgrat deixadeses i agressions. Ens reconeixem de la mateixa família, malgrat tot, per la continuïtat lingüística, no per cap altra cosa molt especial. Perquè la llengua és el medi, no el mitjà, el medi en què encara viuen els habitants dels antics territoris catalans. Encara viuen en aquest medi. Encara viuen en aquest medi. És que tinc les coses apuntades d'una manera tan espantosa. I encara una cosa que em sembla que també tindria la seva gràcia que es mantés, perquè ara les bestieses que es diuen són així com continuades, són, és una cosa fantàstica, és que no paren. De veritat, no es pot escoltar pràcticament a cap periodista. I estic parlant dels professionals de la llengua. Perquè un pobre que no ha anat a col·legi, aquest em crea tanta simpatia, tant d'afecte, que si parla malament li faré petons i abraçades i potser jo acabaré parlant malament per solidaritat, jo què sé. El que no és tolerable i acceptable és que un que ha preparat un programa de televisió digui una paraula i digui, ara no sé com es diu en català, que no has preparat el programa. Però quin escàndol és aquest? Què cobres cada mes? Deixem-ho, però ara deixeu-me anar a una d'aquestes coses. I és un mite que circula tranquil·lament, que és la llibertat d'elecció de llengua. Això és evidentment un mite. Diu, no, tri, i podem triar la llengua. Si nosaltres triem la llengua, fixeu-vos-hi bé,
ho fem o per necessitat, o per imposició, o per conveniència, no per llibertat. Tenim llibertat de respirar? Tenim llibertat de créixer? Tenim llibertat de parlar? La nostra llengua, se la poden impedir, com poden fer-nos no créixer, posar-nos pedres al cap, jo què sé ara, o no deixar-nos respirar, tot això es pot fer. La gent és molt dolenta i ja està. Però no hi ha llibertat d'això. Si jo sóc a Unter den Linden, a Berlín, amb un grup de gent que en raonen, tinc llibertat per triar la llengua? Dius, ostres, la llibertat. Va, doncs vinga, va, parli en català. I no l'entendrà ningú. I no l'entendrà ningú. I ningú no el seguirà. I diran, aquest és un ximple. I llavors què faig? M'adapto al que puc. N'hi ha d'altres que tampoc no parlen alemany o no parlen alemany. Llavors mirarem de parlar en anglès, tal, o fer no sé què. Però no hi ha llibertat. La vida és la que tria. Les circumstàncies són les que trien. L'entorn tria la llengua, no nosaltres. Per això el dret a parlar necessita finalment un entorn social favorable. És el que Moll i Pla es troben quan van per les masies i van amunt i avall. És que no hi ha cap dubte, no hi ha cap dubte sobre això. Diu que vostè ha triat parlar català des de l'època del seu avi o quan va començar la tria? No, escolti, l'altre programa que teníem diu és parlar en castellà, que no ens en sortim gaire, deien llavors, ara no, ara. Fluïda, i és absolutament increïble. Bé, mireu, això ens portaria a tots a parlar del bilingüisme. Pla escriu en castellà, bueno, Pres de Borja també, i tants, en castellà i en català, però això no vol dir que siguis bilingüe. Per sort jo puc escriure en 6 idiomes, per tant n'estic molt content, no tinc cap problema amb això, però és obvi que la llengua amb què somies, la llengua amb què dius t'estimo, és la llengua que tu tens. I el dia que jo d'un viatge torni a casa i quan m'obre la porta la meva dona li digui I love you, ella pensarà malament i estarà molt bé que ho faci de pensar malament. Per què? Perquè no és el que s'ha de fer. Però en canvi està passant, mireu, jo no sé si aneu a alguna de les platges que tenim al voltant de Begur o així, però en allà sobretot els barcelonins són una absoluta meravella. Però són una espècie lingüística. Són molt interessants, Per exemple, n'hi ha quatre, dues parelles, i enronen català, i enronen bé. I tot un plegat, sense avisar, sense dir res. Un d'ells es posa a parlar en castellà, i els altres segueixen. Jo la primera vegada vaig pensar, que interessant, ara ho faran en anglès, ho faran en alemany, no, al cap d'una estona tornen al català, si tenim sort, si no continuen en castellà. A veure, jo penso que l'única reforma educativa que realment es necessita és la lingüística. Vull dir, no aprendre gramàtica, no estic dient això, que pot ser absolutament horrorós, no estic dient això, estic dient que en totes les matèries l'alumne descobreixi
la importància de l'expressió, la importància del llenguatge, perquè tot això tendirà a arreglar-li el cap. Ara, els nostres alumnes, el problema no és PISA, el problema és que no saben fer frases de relatiu. Tampoc en saben els periodistes, eh? Un alumne meu, que escrivia en castellà i tal, molt bé, cap problema, i m'escriu en un examen de los cuales cuyos. Los cuales cuyos. La veritat és que el meu comentari va ser cuyos, cuyos, perquè em sembla un pèl fort, això, eh? De los cuales cuyos. Bé, doncs, passa això. No sabem fer frases de relatiu, no sabem fer frases subordinades. Què vol dir això? Que el cap no té estructura. Perquè no és veritat, sisplau, abandoneu la idea. Jo per això volia fer aquestes reflexions aquí. Abandoneu la idea que primer són les idees i després el llenguatge. No, no, primer és el llenguatge. És el llenguatge el que ens fa créixer. Quan ara jo enrono, no és perquè m'hagi preparat les idees, no, no, no. És perquè enrono i em surt això. I d'aquí una mica potser diré, quin desastre, avui aquest vespre estic fatal, eh? O potser he begut massa, o jo què sé. És l'enraonar el que ho fa. Permeteu-me que citi a Wittgenstein, que per mi és una autoritat en moltes coses, i per exemple en aquesta, certament, certament. Wittgenstein diu una cosa absolutament preciosa i ara sóc capaç de no trobar-la. Ah, sí. M'agradaria dir ich denke tatsächlich, però no ho faré. No ho faré. Ho diré en català. Penso realment amb la ploma perquè el meu cap sovint no sap res d'allò que la meva mà escriu. Em sembla genial. És a dir, la mà escriu com la boca enrona, i per això diem tantes bestieses, perquè si el llenguatge ens hagués estructurat segons què no ens atreviríem a dir-ho, ens faria vergonya, seria pornogràfic, pornolingüístic, i no ho faríem. Però, com que tants ja s'obrim la boca i surten sons. I després apa. I en les tertúlies ningú ho corregeix. Ningú. Ningú diu, però que t'has tornat boig. Què dius ara? No, no. N'hi ha cap periodista que pregunti a la persona que li contesta coses, que li digui per què. Mireu, que dient-li per què l'obligaria a explicar una mica i potser llavors l'ajudaríem a dir doncs, calla, deixa'm-ho dir d'una altra manera. Allò de les pel·lícules americanes, del judici, es que diu, vol mantenir encara allò que ha dit després de les proves que hem presentat o vol canviar? Bé, doncs hem d'anar per aquí, hem d'anar per aquí. La llengua, i és clar, el servei que fa un diccionari com el de el Cuem, de Francesc de Borja Moll i Josep Pla, diríem, ara diguem-ho així, és el Cuem Moll, però ja sabem què volem dir. El servei que fa és extraordinari, no tant perquè en el diccionari hi trobem la solució dels nostres problemes lingüístics, simplement perquè ens podem acotxar en el diccionari, perquè hi podem ser. Per això Fabra és tan important, per això Coromines és tan important. Sense aquesta gent no seríem res, no existiríem, perquè la pèrdua de la llengua és la pèrdua de l'existència, és la pèrdua del pensament. Recordeu, sisplau, no parlem perquè som humans, som humans perquè parlem. Moltes gràcies. Som nosaltres que et donem les gràcies. I jo ja ho havia dit, que teníem una taula
de primer nivell, amb tres potes. No sé si en Jordi o la Fina volen tornar a intervenir i després també algú de vosaltres, encantadíssims. Sí, jo només volia dir una cosa que he pensat quan Enteri Cabres ha fet la llista dels o potser ha estat la Fina, ara no me'n recordo, de la llista dels tres filòlegs de Pla, ha estat ella, sí. Que és curiós que Josep Pla es va passar la vida dient que preferiria 50.000 vegades abans parlar amb un pagès, amb un pastor, amb un mariner, que no pas amb un intel·lectual. Els intel·lectuals hi fotien una angúnia horrorosa. Menys els filòlegs, sembla. Els filòlegs és com si no fossin intel·lectuals. I és justament per això, perquè eren els que li preservaven el medi. Justament, em sembla. Obrim una mica un torn de paraules. Els que tingueu ganes d'intervenir, aprofitar... Sí. Ai, veig que hi ha... És aquest? Carme Fenoll, bibliotecària en cap de Catalunya. També, per tant, ets una persona que hi entens de paraules i de llibres. Observat aquest tret d'aquesta generositat de Josep Pla, jo penso que estirant aquest terme, estirant aquest fet, arribaríem a coses fonamentals, com és aquell Pla que quan l'any 48 va a Mallorca i coneix Francesc de Borja Moll. Jo he emprat el llibre el terme Match Point. Són conscients que hi ha franquisme per temps i són conscients que cal oferir tota la resistència possible, que cal ser ambiciosos, recuperar els grans projectes culturals que tenen, i a més això es fa explícit aquí quan en diferents articles, per exemple, Josep Pla apel·la a la responsabilitat col·lectiva i sobretot a la responsabilitat de la seva generació. Aquesta generositat està feta de consciència i de... Allò, potser jo no voldria que penséssim que s'ha desgastat gens, és allò que també va expressar Salvador Espriu, però hem viscut per salvar-vos els mots. I és aquesta consciència la que hi ha i que fa que Pla s'aboqui totalment el que creu que és la gran riquesa col·lectiva, que és la llengua, aquesta llengua continguda en el diccionari, però la gran riquesa és la llengua. Per tant, clar, està bé que hagi sorprès, perquè ha sorprès aquesta
generositat de pla, però un pla que a més d'alguna manera també és generós amb, la seua, amb el seu projecte literari. Ell vol, i aquí surten allò, ell vol guanyar un públic lector, perquè sap que la llengua només, només viurà si hi ha gent que la llegeix, i a partir de la lectura es pot alfabetitzar en una llengua exclosa de l'ensenyament i de tot espai públic. Jo he mirat també de cercar alguns, alguns textos de Pla, alguns malauradament tan actuals, malauradament, com aquest, un text escrit al final de la seva vida, al final, que diu: el que jo he escrit no té la, no té la menor importància. Sempre he escrit per als que vindran el dia de demà. Crec que aquesta passió per la continuació és el que en el nostre país és essencial. La gran història, i ara ve la frase, aparentment, diu: la gran història del nostre país és que el poble i els forasters arrelats aconseguim entre tots que sapiguem el català. No serà pas fàcil, però precisament perquè és així, el seu interès és molt gran. La continuació, s'exclama. Aquest és el gran problema. I després la frase, perquè si algú no ha situat el marc en què ell sí que està situat, diu: això ho dic en el segle més sanguinari, més demencial de l'era cristiana, que és el segle XX, no ho oblidin. Per tant, tota aquesta generositat és consciència i és aquesta voluntat de continuació o de continuïtat. Sí, de fet, en el primer pròleg de Pla després de la guerra, la paraula continuïtat ja hi surt, en aquests mateixos termes. Però pensava que en realitat la generositat, o sigui, la pensem en termes de el que ell va fer sense voler figurar en lloc de no sé què, però Pla va pagar un preu per aconseguir la subvenció de Porcioles. Porcioles té un homenot que no l'hauria tingut si... perquè en realitat Pla va fer aquest homenot que, en certa manera, si fas la llista dels homenots, sí, és una mica una taca. O sigui, sí, però, sí, però bueno, és una taca que ell va assumir com una, el pagament d'una cosa que ell volia aconseguir, que era molt més important, que era la continuïtat a través del diccionari. Jo fins i tot volia dir una cosa, i és que no sé fins a quin punt a Porcioles li va costar treure la subvenció. Suposo que l'alcalde de Barcelona de l'època no li costava res de res, perquè anava això a la paperera i això no sé on sortia per la finestra. Però va haver de pressupostar i va haver de treure de la caixa 250.000 pessetones per al volum. I això el que em fa pensar també és que hem de ser més lúcids i veure com en el fons de molta gent en aquest país i en aquests països el que hi ha són senyals de catalanitat, a vegades senyals fortíssims, fortíssims, senyals fortíssims de catalanitat. Però aquest per Porcioles era un senyal de catalanitat, compte, en rebre un castellà espantós, però això no treu que no fos del règim de debò, esclar, si no podia ser alcalde de Barcelona. I per tant, això em sembla que té molta importància, adonar-nos que el fons de catalanitat de molta gent és el que després es desplega, potser en catalanisme, potser en formacions polítiques més o menys catalanes, catalanòfiles, independentistes, el que sigui, que després es desplega. Però hi ha d'haver un fons, que és aquell parlar constant, parlar sempre. El que trobes parlant a les botigues, a Berlín, a Amsterdam i tal, de gent que enrona català, que parla català. Jo a vegades penso que donem importància a algunes coses que no n'hauríem de donar tanta. I hauríem de valorar aquest tipus de reaccions, perquè són les vitals, les que surten de dintre. No sé si algú més vol dir alguna cosa. Jo
estirant un momentet molt breument un dels fils que ha estirat la Carme, tots molt interessants, per cert. Per als que no heu llegit el llibre, i per si pot ser per animar-vos una mica més, no? Perquè editar una correspondència no sempre és, com ho diria, no sempre és prometre una cosa i poder-la donar, no? Perquè clar, les correspondències, vull dir, són irregulars, n'hi ha, a vegades penses com pot ser que no parlin d'això sinó que parlen d'una altra cosa, o n'hi ha més d'un i menys de l'altre. Editar una correspondència no és explicar una història completa, no? Perquè hi ha moltes elipsis, però sortosament existeix aquesta correspondència, no? Esclar, ara ja no ho sé, bé, les correspondències per e-mail jo no sé si es podran arribar a publicar mai, però em fa l'efecte que no, em fa l'efecte que no. Per tant, d'una banda tenim un testimoni històric, no? d'un fet de civilització gairebé, no? És que són dues persones que es cartegen sense conèixer-se gaire, no? I aquí el que és, jo trobo que hi ha també, a part de tot això que heu explicat i que és tan interessant i que penso que justifica la presentació i l'edició del llibre, i la intervenció sobretot d'en Josep Maria, però no són correspondències gaire personals, perquè tampoc són amics, no hi ha unes intimitats o no hi ha unes confidències, però sí que es veu això que tu deies, Carme, no? És a dir, en Josep Pla és expansiu, desborda energia, desborda entusiasme, és un home una mica així rebel·lesià, no? Que menja, beu, surt, i en canvi en Francesc de Borjamoll és un home discret, de poques paraules, vull dir, evidentment de moltes paraules, però que té una vida, doncs, amb la seva família, no? Recordem l'Aina Moll, que també surt per aquí en el llibre, i és un home que té una actitud així com una mica tòpicament podríem dir british, no? Reservat, no? Sí. I aleshores és molt divertit veure com en Pla això, muy bien, muy bien. I en Francesc de Borjamoll cada vegada diu, no sé, voleu dir, sembla que estigui parlant d'una altra persona, no semblo jo, no m'hi reconec, no? A mi em fa molta gràcia aquest joc d'un Pla una mica excessiu, no? I aquest Francesc de Borjamoll que és un home això de vida ordenada, no? De vida, no? És sensacional veure el contrast entre tots dos, i que aquest contrast no evita en cap moment, o no impedeix ni obstaculitza el còmplices per la llengua, no? Són gent diferent però que s'uneixen aquí, no? És com si competissin, a veure qui admira més a l'altre. Sí, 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 sí. Tots dos, sí. Exacte, sí. I això, perdó, i això que ha dit ella molt bé, que Pla diu la meva obra no té cap importància, això ho diu en diversos llocs, però jo li vaig sentir a la televisió en una entrevista que li van fer a la televisió llarga fa molts anys, i va acabar el periodista fent elogis d'aquestes coses que fan els que no han llegit cap llibre d'ell, no? Per tenés, i ell acaba dient la meva obra no té cap importància. La veritat és que a mi em va agafar jovenet l'expressió aquesta, i vaig pensar, què diu ara? Si jo la llegeixo tant, si a mi m'agrada tant, si em sembla tan important i tal. Però és que és molt bo el que diu. És que el que vol dir és que la llengua té importància, és que el que fa aquest poble té importància, és que la continuïtat té importància, la seva, miri, casualment passava per aquí i he escrit. Què vol que li digui ara? I per tant, això em sembla sembla com un gran acte d'humilitat, a mi em sembla un acte simplement de realisme i notarial. Molt bé, moltíssimes gràcies. Moltes gràcies per la vostra atenció. Us convidem ara, de part de la Fundació Pla i del seu director Francesc Montero, a una copa de cava i continuar...